Bon dia. L'equip energètic de l'escola investiga com estem utilitzant l'energia elèctrica. El dia 9 de novembre d'aquest curs vam crear l'equip energètic de l'escola i vam fer un recorregut per veure quins eren els aparells que funcionaven amb energia elèctrica. També vam veure quines coses feien bé i quines coses no les feien tan bé. Presentació de l'equip energètic. Vèiem que tenim llum natural i artificial a la vegada. Si tenim prou llum, podem encendre els llums més allunyats de les finestres. Observem que tenim molts aparells endollats i sense utilitzar. Tenim raquetes d'interruptor d'apagar i encendre. Veiem un aparell en stand-by. Encara que poc, també gasta una mica d'energia. Els estolls tan abaixats ens treuen llum natural. La temperatura que tenim per defecte és 23 graus. La podem baixar o apagar. Veiem ordinadors endollats i apagats. I també la pantalla endollada i apagada, és a dir, en stand-by. L'equip energètic va elaborar una graella on s'indicaven els diferents espais i aules de l'escola, on miraven si el llum i la calefacció estaven encesa o apagada i si les finestres o portes estaven tancades o obertes. També anotaven si hi havia alguna persona o no. Aquest recorregut el fèiem en dos grups, un d'infantil i un de primària. Així es repartíem els espais. Vam estar recollint dades de l'ús de la llum i de la calefacció els dimarts al migdia durant uns 3 mesos. Una vegada teníem suficients dades, vam elaborar uns gràfics on es pot veure la quantitat de dies que tenim el llum i la calefacció encesa o apagada i les portes i les finestres obertes o tancades. Els nens i nenes a infantil hem fet una graella feta de la nostra mida. La majoria de dies hem tingut el llum apagat. La majoria de dies hem tingut la calefacció apagada. La majoria de dies hem tingut les finestres tancades. La majoria de dies hem tingut la porta oberta. Arribem a unes reflexions finals perquè el llum dels diferents espais estava apagat. En canvi, la calefacció estava encesa, les finestres tancades i la porta oberta, en què podrien haver fet millor l'ús de tancar les portes, perquè si no es poden escapar a l'aire. En resum, tot el treball que estem fent ens ha portat a fer una sèrie d'actuacions, com posar un cartell a les portes per veure si la porta ha d'estar oberta o tancada. Aquests són els cartells per posar les portes de les aules. I aquest per posar les portes del pati. Posem un bombet verd a rectoctor. Posem el comet verd, així no tenim de totes les llums, si no cal. Esperem que amb tot això l'Escola Agnès de Sitges contribueixi a un consum d'energia més responsable i beneficiós per tots i totes.